l'Àngel. Somriem així amb els ullets que es nota, eh? Encara que sí. Hi hagi mascareta. Un problema. Esperem, doncs deixem tranquil·let que et punxin. Gràcies. Ara sí? Ara quan vegi la gent. La donació i farem estar aquí 3 hores per la palada. Ya estaba diciendo, ¿me has traído la pluma? Y digo, pues si no, ¿eh? Pues va, hasta pluma no hay.